Què està passant? Acabes de néixer? I on era abans de néixer? A dintre d'un ou? I abans de l'ou? A dintre d'un ocell? I abans de l'ocell? A dintre d'un ou? Apropeu-vos i veureu els nous naixements d'aquest món. Algú em pot explicar qui sóc? Ei! Que hi ha el pare? I la mare? Molt bé, ja he nascut. I ara què he de ser? És màgic. M'agradaria saber d'on vingui qui sóc. Surt a descobrir el món i ho descobriràs tu mateix. És que triga molt, triga massa. Quan em toqui a mi vull el peix més gras. Allò d'allà es menja? És un ciclop i és ell que et menjarà tu. Que estrany. Ara semblen molt petits. Perquè tu has crescut molt. M'agrada molt créixer. I doncs, ja estàs preparat per descobrir el món? Vinga! Disculpeu, tinc pressa. Però tinc moltes ganes de veure el món.